Un dels principals motors econòmics del món rural és la petita i mitjana empresa, gran part dedicada al turisme i a la producció agroalimentària. És per aquest motiu que s'ha organitzat el primer seminari sobre produccions agroalimentàries i desenvolupament local que reuneix durant 2 dies tècnics i productors d'arreu de Catalunya a Talarn. Un espai que pretén ser un lloc de trobada i intercanvi de projectes per ajudar a dinamitzar el sector. Aquí tindrem aquestes jornades tècnics des de la Vall d'Aran fins al Sénia, vull dir que tindrem uns 40 persones que entenen moltíssim de desenvolupament local i producte agroalimentari i el que pretenem és posar en comú les diferents coses que es fan als diferents territoris i pretenem crear una xarxa conjunta per aprendre i per treballar conjuntament alguns d'aquests projectes. El seminari està organitzat en forma de debat, de manera que permet que els prop de 40 participants s'integrin força a les diferents ponències, on a part de l'explicació més teòrica es dona importància als casos pràctics. Sí, el seminari durarà 2 dies, amb aquests 2 dies tindrem 4 ponents i cada un dels ponents tindrà un acompanyant a la seva ponència que explica una experiència concreta dels diferents territoris. Hi ha representants dels ajuntaments, dels consells comarcals, de diferents mancomunitats que porten temes de desenvolupament local. El sector agroalimentari és un puntal molt important per al creixement econòmic de les zones rurals, fet que repercuteix en la fixació de població al territori, però també en la dinamització d'altres sectors com són el comerç i el turisme.